significarà que Malgrat estarà integrada dins d'un canal de televisió, significarà que tot el Maresme podrà saber coses que passen a Malgrat, significarà que Malgrat se podrà assabentar de coses que estan passant al Maresme. Estarem formant part d'un grup de municipis que han apostat per estar dintre d'un canal de televisió. Aquest canal, que serà doble, podrà incorporar totes les noves tecnologies que a través del món digital es puguin anar incorporant dins d'aquest món audiovisual i de comunicació. Pensem també que és un tren que passa ara, que no sabem si tornarà a passar. L'ocasió fa que ens hàgim decidit de moment a tenir una dotació pressupostària, encara no s'ha firmat el protocol d'adhesió. Hi ha reticències perquè sap greu destinar una quantitat de diners en una època com la que estem. El que passa és que aquesta ocasió és ara que està passant, no sabem si tornarà a passar. Ens sabria greu desaprofitar-la i que el dia de demà tots ens n'haguéssim d'arrepentir. Estem a meitat de camí, hem fet una dotació pressupostària, aquests diners no s'han pagat, no s'ha firmat encara el protocol d'adhesió, esperem que es pugui fer dintre dels primers mesos de l'any que ve, però penso que és una ocasió que requereix també molt de parlar, de debatre, i al final si s'interpreta que realment hem d'estar dintre d'aquest consorci, que hi estarà la majoria de poblacions del Maresme, doncs serà el que correspon fer en aquest moment. De la mateixa manera que hi ha ràdios locals quan existeixen ràdios d'àmbit comarcal, d'àmbit nacional i d'àmbit estatal. És una televisió de proximitat, és una televisió que, per lo que sabem, jo no soc expert en comunicació, però per lo que sabem, la televisió de proximitat aspira a coses molt diferents que el que aspiren cadenes de continguts genèrics. Aquí es busca la proximitat, es busca una miqueta la complicitat dels municipis, es busca formar pinya entre tots, i el per què s'ha de pagar suposo que és per la mateixa manera que les ràdios locals també es paguen en fons i amb diners del contribuent local. Quan es facin les parrilles de programació i tot el que és la programació local, de notícies locals, el Consorci tindrà un òrgan rector que serà el que confeccionarà, i això vindrà determinat per una sèrie de variables, que podran ser, sobretot suposo, l'interès que tingui periodístic la notícia, el nombre d'habitants que tingui el municipi i la seva aportació econòmica en el Consorci, l'oportunitat de donar-la o no donar-la. No és tan sols una televisió, hi ha una cosa que es diu Xam, que a través d'internet, que potser aquesta serà la televisió del futur, es podrà entrar dintre de la pàgina web del Consorci i allà hi hauran penjat una llista de tots els municipis i la gent podrà clicar sobre cada municipi per poder visualitzar notícies del seu municipi. Ja dic que aquestes televisions de proximitat fugen del que són les cadenes de contingut genèric, no pretenen unes audiències enormes perquè no els aconseguirien mai. El que sí pretenen és crear espais de comunicació lo suficientment atractius com perquè la gent sintonitzi aquesta cadena. I no tan sols és això, sinó que dels dos canals que tindrem, un sí que serà de contingut més o menys tradicional, però a l'altre canal sí que aquí s'hi aniran incorporant totes les noves tecnologies en quant a televisió activa o interactiva, poder fer tràmits davant de l'Ajuntament, poder pagar tributs, tota la televisió experimental que d'aquí uns anys serà realitat i que s'estarà canalitzant a través d'aquest segon programa, no segon canal sinó segon programa, servirà també per estar al capdavant de totes les noves tecnologies de la comunicació i de la interactivitat amb la gent de la comarca.